Hola, com anem? Ja tornem a ser tarda i, per tant, hi torna a haver conte. El que us explicaré avui es pot trobar dins d'aquest llibre. Un cistell de cireres. 7 contes petits per fer-nos grans. I és un conte que parla d'una nena que tenia els ulls verds. Es deia Lia. I el conte parla dels seus ulls. Es diu Els ulls verds de la Lia. Us el llegiré. Diu així. Els ulls de la Lia eren uns ulls molt especials. Mireu, la Lia era aquesta nena d'aquí. Eren uns ulls molt grossos i molt verds, d'un verd com ara el de les sargantanes. El pare i la mare sempre li deien que eren molt bonics els seus ulls i que s'assemblaven als d'una besàvia que havia mort abans de néixer ella, feia molts anys. Però no tothom podia veure aquells ulls tan bonics de la Lia. Sabeu per què? Doncs perquè la Lia, si us hi fixeu bé, portava un serrell molt llarg. Un serrell que li tapava tot el front i fins i tot una part dels ulls. De manera que aquells ulls grossos i verds amb prou feines se li veien a causa dels cabells negres que li cobrien el front. La mare sempre li deia que s'havia de retallar el serrell. Li deia, Lia, amb aquest serrell tan llarg aviat no t'hi veuràs. I el pare li deia, Lia, si retalléssim aquest serrell tan llarg, se't veurien més bé aquests ulls verds tan bonics que tens. Però la Lia no era fàcil de convèncer. A ella li agradava portar aquell serrell negre i espès que li cobria el front i les celles. Sabeu què pensava la Lia? La Lia pensava que el seu serrell era com el taló d'un escenari, que quan estava abaixat era perquè no hi havia funció. Pensar això la feia riure tota sola, perquè s'imaginava que el teatre era allò que passava dins el seu cap i que amb el taló baixat els altres no ho podien veure. Per tant, l'altra gent s'havia de conformar sense veure aquells ulls tan bonics de la Lia. Però, esclar, els seus ulls ho podien veure tot. Eren com finestres, finestres des d'on veia els llocs, des d'on veia les persones. El que més es mirava la Lia eren les persones. Se les mirava, veia què feien i després hi rumiava. La Lia era una gran observadora de persones. Observava sobretot els seus pares i els nens i nenes de la seva classe, que era la classe dels peixos. I un dia, mentre menjaven cireres assegudes a la cuina, la mare li va dir a la Lia, Lia, fa dies que sembles amoïnada. Que te'n passa alguna que em vulguis explicar? La Lia es va mirar a la mare i es va apartar una mica els ulls perquè se li poguessin veure, fixeu-vos, i va dir, mare, fa dies que hi penso i he vist que l'Aleix salta més alt que jo. L'Olga dibuixa més bé que jo. El Pau parla en italià millor que jo. El Marc fa més gols que jo. La Núria canta més bé que jo. L'Aina toca la flauta més bé que jo. La Llum suma millor que jo. L'Albert patina més bé que jo. La Cesca balla millor que jo. I el Guillem pinta més bé que jo. Veig que has estat observant molt atentament, va dir la mare. I com que no sabia què més dir-li, en aquell moment, només va afegir, pensaré en tot això que dius i en tornarem a parlar. Van passar 2 dies sencers
sense que la mare tornés a parlar amb la Lia del que li havia dit. De fet, la Lia pensava que la mare ja no se'n recordava. Però al matí del dia que feia 3, a l'hora d'esmorzar, els ulls de la mare brillaven amb una llum especial, amb una llum curiosa. Va agafar la flauta de la Lia, que era aquesta flauta d'aquí, i la mare la va posar sobre la taula i li va dir: «Sisplau, Lia, pots tocar l'última cançó que hagis après?» La Lia es va apartar els cabells del front i va tocar una cançó molt bonica que es diu «Vent que mou el temps». Quan va haver acabat, la mare, que se l'havia escoltada molt atentament, li va dir: «Ara, Lia, podries tocar la primera cançó que vas aprendre?» I la Lia va fer una mica de memòria, perquè ja quasi que no se'n recordava, i va dir: «Ah, sí». Va tocar Cargol treu banya. Quan va acabar, la mare li va preguntar: «D'acord, Lia, entre una cançó i l'altra, quina diferència hi ha?» I la Lia va dir: «Home, doncs, Vent que mou el temps és molt més difícil de tocar que no pas Cargol treu banya». «Ahà», va dir la mare. «Ja m'ho pensava. Així doncs, des que vas començar a tocar la flauta fins ara, n'has après força». «Sí», va dir la Lia, «però l'Aina toca la flauta més bé que jo». «I sempre ho ha fet tan bé com ara, l'Aina?» «No, perquè abans no en sabia». I llavors la mare va dir: «Així doncs, si ara ho fa tan bé, és perquè n'ha après i ha progressat, oi?» I la Lia va dir: «Què vol dir progressar?» I la mare li va explicar: «Progressar vol dir fer-ho cada vegada millor». «Ah, doncs sí», va dir la Lia. I la mare li va respondre: «Doncs fixa't, just el que estàs fent tu, aprendre'n i progressar. Primer només sabies tocar Cargol treu banya i ara ja toques Vent que mou el temps». La Lia va somriure, va deixar caure de nou el serrell damunt el front i després que la mare li fes aquest petó, va tornar a sortir per anar a l'escola. A l'hora de berenar, es va apartar el serrell del front i li va dir a la mare: «Saps, mare, n'hi ha que ho fan millor que jo, però jo també sé saltar, dibuixar, parlar en italià, fer algun gol de tant en tant, molt de tant en tant, cantar, tocar, sumar, patinar, ballar i pintar. I encara que no ho faci gaire bé, la qüestió és que en sé i que si practico, milloraré». La mare va somriure i li va fer un petó al mig del front. «Però», va dir la Lia, «he observat que el Fèlix és més alt que jo. L'Ignasi és més fort que jo. La Victòria és més ràpida que jo. La Joana pensa més de pressa. I, mare, em sembla que res de tot això no ho arreglaré». La mare de la Lia anava a dir alguna cosa en aquell moment. Però, just abans que pogués, la Lia es va enfilar dalt d'una cadira, va aixecar el puny i va dir amb la veu ben alta: «Però jo m'enfilo dalt d'una cadira quan no arribo a algun lloc. Sé fer servir les eines per no haver de fer gaire força. Vaig en patinet per arribar més de pressa. I pensant a poquet, tinc bones idees com aquestes». La mare va riure, va agafar la Lia per la cintura, la va fer giravoltar i li va respondre: «I et saps veure a tu mateixa millor cada dia».
L'endemà, la Lia va demanar al seu pare que li retallés el cerrell. Li venia de gust portar el front descobert i que tothom pogués veure aquells ulls verds, enormes, de gran observadora. I aquí la teniu, amb el cerrell escurçat. I vosaltres? Què és el que us surt més bé? Què és el que no us surt tan bé? Quina cosa no us surt gaire bé però us esforceu per millorar? I quina cosa no us sortia gaire bé abans i gràcies a l'esforç que heu fet per millorar, ara sí? A veure si les trobeu. Penseu.